Bé, això és la muralla, la tercera muralla de la ciutat, que envolta tota la ciutat el 1842, i no s'enderrocarà fins, s'aprova l'enderroc el 1855, coincidint amb un govern liberal, que el bienni progressista que en diuen, i aprofitant això, pam, colen a Madrid, es pot aprovar l'enderroc de les muralles. Fins aleshores, i evidentment no s'enderroca fins després. Fins uns anys després es van enderrocant i finalment després s'edifica ja a l'Eixample. La idea és fer una ruta sobre la ciutat de l'interior de les muralles, llocs que es conserven pràcticament iguals que a principis del segle XIX, el 1842, que és l'època en què passa tot l'argument de Terra a les muralles. Perquè, a veure, aquest llibre m'han dit que és força interessant, jo no l'he llegit, i és per ja començar a conèixer una mica de què va i els llocs interessants que toca i els personatges de què parla, que són ja prou interessants i coneguts per nosaltres, però potser no ho coneixem prou bé, no? Bé, el vam veure a la Fira del Llibre en català i com que m'agrada la història i m'agrada la història de Barcelona, doncs era una oportunitat per recórrer la ciutat que expliquéssim la vida de la muralla. Fine words flung to the winds. Una altra de les fites importants d'aquesta ciutat europea és que s'introdueixen els restaurants. A semblança de París i Londres, la idea és fer restaurants en què es passa de la típica fonda a uns restaurants amb carta, amb menjar més europeu, amb menjar més selecte. L'Hostal Oriente és un d'aquests i s'inaugura justament el 1842, o sigui que està intacta, tota la façana està intacta com es va inaugurar en aquell moment. Per uns instants, Cerdà la va perdre entre la gent. La va començar a buscar entre els taulells dels escrivents, les tauletes dels xarlatans i les estores dels endevinadors de cartes. Per un moment la va veure, però la va tornar a perdre quan ella va ser aturada uns instants per un xicot amb aspecte de moro. El xicot duia al damunt un mico i una iguana amb els quals es guanyava unes monedes, que la gent deixava anar no tant per contemplar els animals com per evitar que els pengés les bèsties damunt l'esquena. L'itinerari molt interessant, molt dinàmic, et motiva molt per interessar-te per la història de la teva ciutat, que moltes coses desconeixes, i és una sort que de tant en tant s'organitzin aquestes trobades que fan això, que coneguis més la teva ciutat, que potser el dia a dia fa que no t'hi fixis tant i et perdis part de la teva història. Fine words flung to the